Hola, què tal? Molt bon dilluns. Ha començat la setmana una altra vegada amb fred i aquest matí amb molta boira, que s'ha estès per moltes àrees baixes, sobretot de la comarca. Ara bé, el cap de setmana va ser ben plàcid, molt net i molt transparent, i una bona mostra és aquesta bona visibilitat que podia copsar el Melcior Badosa des de l'àrea de Xanax, mirant cap a les muntanyes del Conflent i del Vallespí, tota la banda del Canigó, que de mica en mica va perdent neu, sobretot a les Solanes. De moment, les properes hores, un temps plàcid, aquesta tarda de dilluns, però en canvi el dimarts despertarem amb molta boira. Al matí tindrem núvols molt més extensos que no pas avui, sobretot a les àrees més baixes de la comarca, i amb aquesta boira que en algun cas, especialment cap a la vall d'Hostoles o la vall del Fluvià, serà força densa, en algun moment fins i tot un palet gebradora. En canvi, a totes les àrees elevades de l'Alta Garrotxa i de les serres del sud de la comarca, el temps serà radicalment diferent i molt net. De cara a la tarda, aquestes boires, aquests núvols baixos, s'acabaran desfent en gran mesura i, per tant, la tarda tindrà moltes més ullades de sol, però remarquem, en aquestes àrees més baixes. Les temperatures baixaran una miqueta respecte a les d'avui, però encara amb bonança a la tarda. Així que aixequi la boira, la tarda tindrà màximes d'11 a 13 graus, en molts casos, fins i tot uns 14 graus esperem a la banda de Montagut, uns 12 graus de màxima a les Planes d'Hostoles, 13 graus a Olot o la Vall d'en Bas. Al matí amb alguna gelada, però amb marcades inversions tèrmiques. Farà força més fred a les valls que no pas a les muntanyes. Valors positius en àrees elevades i temperatura al voltant dels 2 graus sota zero de mínima, en canvi, cap a la vall de Bianya, un grau negatiu a Sant Joan les Fonts, també a Olot, temperatura mínima que esperem que sigui de 3 graus en el cas de Santa Pau. A la resta de comarques de Girona despertarem amb molts núvols, també a la comarca d'Osona, núvols o boires, en canvi en àrees elevades del Pirineu i de totes les serralades el temps serà molt net. De cara a la tarda s'obriran moltes clarianes allà on al matí estarà una mica més emboirat. I l'avanç de previsió, que no porta canvis de temps de cara a dimecres, dijous i divendres. Fins i tot, ja en vista dijous i divendres, tornaran a pujar més les temperatures. Es notarà especialment als migdies i a les tardes i, sobretot, en àrees elevades de la comarca. Al matí, alguna boira, sobretot de cara a dimecres, especialment prop de la vall del Fluvià. I un temps, ja diem que les últimes hores ha estat completament radiant, i una bona mostra també és aquesta fotografia que ens envia la Josefina Colomer des de la Vall d'en Bas, un cel molt net i un ambient molt transparent. I també era la tònica de temps del cap de setmana a Sau, fotografia d'en Josep Soldevila, aquests reflexes en aquest mirall d'aquest pantà que està gairebé ple a vessar i amb aquest temps que ha estat molt tranquil. Avui justament hi han tornat les boires.